Des de la Diputació estem agilitzant ja les auditories per a poder trobar més punts de venda de tots aquells productes que estan dins de la marca Castelló Nuta de Sabor. L'objectiu és que per a la campanya de Nadal hi hagi molts punts de venda per a la província de Castelló i que el client